Com a regidora de Cultura, per a donar inici a aquesta exposició organitzada pel grup d'artistes de Benissa. Aquest esdeveniment no sols representa una manifestació del talent artístic local, sinó també la capacitat de la nostra comunitat per a nodrir i donar suport a l'expressió cultural en totes les seves formes. El GAP és conegut per la seva dedicació i passió per les arts visuals. I en aquesta col·lecció de pintura, escultura, fotografia i instal·lacions ens convida a submergir-nos en un món de creativitat, emocions i reflexions. Cada obra exposada porta en si l'esforç, la inspiració i la singularitat dels artistes que amb el seu talent contribueixen a enriquir la nostra vida quotidiana. Per això vull agrair al GAP la seva incansable dedicació i contribució al panorama cultural de Benissa. I sense més preàmbuls, li dono la paraula a un dels artistes del GAP per a que ens expliqui l'exposició. Moltes gràcies. Bona nit a totes i a tots. Primerament, donar les gràcies per la vostra assistència i per poder sentir el vostre caliu malgrat el dia de pluja que ens acompanya avui. També agrair a l'Ajuntament de Benissa per seguir-nos cada any aquest espai tan emblemàtic com és el taller IOAS per fer les nostres exposicions. El tema que ens reuneix aquest any es tracta d'arrels. Per què ens calen les arrels? Per què arrelar? Quedar-nos a un lloc, arrelar o no? Arrels es pot remuntar a múltiples significats simbòlics que van més enllà de la simple representació botànica. En un sentit literal, les arrels simbolitzen la connexió amb la terra i la base del nostre creixement. Alhora, aquestes estructures subterrànies exploren la idea de l'herència, transmetent la riquesa de les nostres tradicions a través de generacions. Des d'una perspectiva més abstracta, les arrels poden representar la introspecció i la recerca d'identitat, ja que ens submergim a les nostres pròpies històries personals per comprendre qui som. Personalment, i en ocasions, somni que puc conèixer, que puc sobrevolar tots els països, puc sentir el vent de la cara. Com dia Raimon, la cara al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món, l'experiència de pujar i de seguir descorrent d'aire. Sens dubte, la vida ens dona el plaer de nàixer en un lloc, de nàixer en un prop. Ningú ha escollit on volia nàixer, ningú ha escollit la realitat d'un lloc, la llengua del lloc, ni els costums, tradicions i històries. Són uns colors, unes olors, una geografia, una vista de la mesquita, un clima i l'herència inconstant d'una cultura. Som hereus a la força. A vegades, si et deixen anar i t'enlaires, pot donar la volta al món, sempre i quan els corrents d'aire siguin favorables. Però malgrat t'enlaires i puguis anar on vulguis, no hi ha dubte que d'un lloc eres d'un lloc concret i determinat. I hi ha un punt d'ancoratge de la teva vida, dels teus orígens, dels teus arrels. Quan voles, seguís un fil invisible que lliga o pot lligar-me a la terra d'origen. Hi ha gent que és capaç de tallar aquest fil i ser d'arrel sense ser del lloc. Però la majoria ens sentim d'un lloc, malgrat que puges, pugues anar arreu. Hi ha fils llargs i fils curts que deixen enlairar i arribar a veure molt més enllà del teu campanar, si tu vols, i te'n saps enriquir per créixer. I hi ha fils curts que no deixen escoltar el son de la campana, del mateix lloc on vas néixer. I no em va allò de volar des d'internet en el Google Earth. En anglès no m'ho recordo, Necessita adquirir les olors, els paisatges, l'alegria i la tristesa de la gent, el clima, la frescoreta. No vull perdre l'art de viure, i viure resulta un acte complex amb matisos, perquè viure no és només estar vius, viure és l'actitud d'omplir i arreglar la vida. Doncs, us convido a tots a explorar les capes profundes de la nostra existència, proporcionant un espai per a la reflexió sobre la continuïtat, l'arrelament i l'evolució constant al llarg del temps. Vale, aquí lo dan los custodios. Es simbólico. Sí, iba a decir una voy a ser muy rápido porque la visita ya nos espera. En esta visita precisamente vais a ver unos QR que usáis todos los días un poco por el teléfono, pero hay uno más esta vez. Es un QR de navideños.
Profesionalmente toda mi vida tenía que combatir con la integración de todos, menos varios con sillas, ciegos y otros tantos. Escena Vinens sale de una empresa, unos empresarios jóvenes, en 2005 en Murcia, con colaboración de la UAL, de la Universidad de Alicante. Ese tipo de material lo tenemos en Los Ángeles, Nueva York, Europa, Madrid, Valencia, en todos los sitios que hay ahora y capitales del mundo, hasta Tokio. Así que este sistema permite a un ciego entrar con su teléfono y una aplicación que se llama Navilens Go, que abre. Y entonces el teléfono bip bip le dice que hay por ahí poderes especiales. Y él se aproxima un poquito y entonces le dan por la voz, 33 voces hay, extranjeras de todo el mundo, que le puede explicar lo que ha entrado como texto. Y es un sistema bastante interesante, supongo yo, que hoy tiene que entrar. Si hablamos de todo el mundo, si hablamos de capitales, si hablamos de Madrid, si hablamos de París, y por qué no de Niza. Y entonces, esta empresa, después de 5 días de discusión y intercambios y de mail y todo eso, dijeron, sí, vamos a probar, intentar gratis, esta forma de acoger a los ciegos en esta expo. Ya veráis entonces, si lo queréis probar, lo podréis probar. Muy bien. Ja s'ha acabat, ara ja podem veure les obres, y ya dije, podría hablar una cosa. Isabel y Alejo habían hecho un buen trabajo con esta chica. Se ha arreglado. Y volver a la financiar de la comunidad